ja que veniu un d'Argentina i pues, tu de Brasil, pues he dit, tan diferent és la música i les lletres, al cap i a la fi. Per tant, us he portat un quiz. Jo us diré un tros d'una lletra, a veure, de cançons conegudilles, que poden ser d'artistes argentins o brasilers. Jo us les diré en català. I m'heu d'adivinar pues, si és argentí o brasilena. Ara, que això és un punt, o sigui, heu de competir, no us podeu ajudar. Però si a sobre adivineu la cançó o l'artista, o les dos, pues és un punt extra. I el que guanyi... que ara Hi ha premi. portem premis i tot. I és una altra birra. Bueno. No la mostres en càmera. No la mostro en càmera perquè, òbviament... Perquè és mentira, no hi ha cap birra, no n'hi ha cap... És una llauna de refresc. Estem al rectorat de la Universitat Pública de Lleida. Coses pitjors s'han fet amb aquest rectorat. Sí, al tercer pis passen moltes coses rares. Això ho deixarem per aquí. Però bueno, que sabeu que hi ha premi i heu de competir. La botella de Coca-Cola. He dit que ho llegiré de manera neutra, llavors si no ho pilleu, fiqueu una mica l'entonació de la cançó. Si no ho pilleu de primeres. Ara clar, penseu que això, en plan, rotllo, si algú acerta ja el... com es diu? L'idioma, ja és un punt. O sigui, l'altre és extra ja. Però bueno, va. Si voleu començo. Jo com veig que tu no t'has apuntat, jo m'emportaré els punts. Vale. Dissabte de festa, la multitud va començar a ballar i va passar la noia més bonica. Vaig agafar coratge i la vaig començar a parlar. A Brasil. Sí? Sí. I quina cançó és? És la de Balada, del Gustavo Lima, no? No, la del Michael Teló, la del seu xipet. Molt bé. Terrible. Sí. Quants punts són això? 2. 2? Un per l'idioma i l'altre per la... Sí. Pues joder, comencem fora. A veure, he de dir que la dificultat va una mica augmentant, o sigui, he ficat ara algo fàcil. Per exemple, ara, nena, truca'm, després hi ha festa. Vull sortir amb tu a l'alba, ballant i saltant fins que surti el sol. Argentina? És la teva resposta final? Jo dic Argentina. No, però... Però hi ha penalització, perquè això no sé si ho has dit. No, penalització no hi ha. És sol, però si ho han d'adivinar. A veure, torna a dir el d'allò. Vale, si vols, la canto una mica amb el... O sigui, l'entono una mica. Nena, truca'm després... Hòstia, m'estàs... El meu cap sembla una bona idea. Ho passarem i escoltant el que participem. El meu cap sembla una superbona idea, això, però ara m'està semblant horrible. A mi me passa també amb el podcast. Va. A veure, pots tornar a repetir-ho? No sé. Aquesta és. Claro. A veure, bueno. Vale. És, bueno, nena, truca'm, després hi ha festa. Vull sortir amb sol a l'alba. És que, clar, això en català és impossible. Bueno, ballant, saltant, fins que surti el sol. Sí, aquesta és la que he dit abans, la de Balada del Gustavo Lima. Sí. Joder, tio, 4 punts porta. 4 jo avui t'està humillant. Una més. Vale, va. Jo avui una tia més que t'humilla. Sí. A veure, aquesta. No m'enamoro, ja que aquí som tots taurons. I si tu t'enamores, nosaltres anem a per tu. La del Tubarão, que és de Brasil. Però poden haver alguna que sigui d'Argentina, fill de puta, tia. Bueno, però què vull ficar una sí una no? Llavors ho pilleu. Fica 4 brasilenyes, 2 la mateixa cançó... No és la mateixa cançó. No, però les dues primeres... No és la mateixa cançó, capullo. Era el Aixo Tipego i la balada boa. Una puta merda. Què passa, no sé recopilacions de Neymar a Santos amb aquesta cançó? Sí. Vinga, va. Següent. Estic més clara que l'aigua. Flueixo encara que demà te'n vagis. Jo no sé què em passa, però vull passar-me de la ratlla. Diré Argentina perquè ja toque. És la de... És del... No, del Woz o del Duki, o no ho sé. No. És que segur que també és brasilenya. A veure, pots repetir? Jo dic que és brasilenya. Vale. Jo dic que és d'Argentina. Pues la Marisol s'ha portat el punt. És la cançó de Miénteme. La de la Tini. De la Tini. Estoy más clara que el agua... Claro. Tío. No, la frase de Tini. Te ficaré, dale, miénteme. No, tío, no. Donald Menteixme. Home, acabes de ficar l'anterior, la de tiburón, simplement tiburón. Sí, però és en portuguès. Tu no haguessis entès res. Tampoc. Cabrón. Tio, és que només estàs donant cap punt a mi. Tio, pues escolta, Va. Ei, baby. No veus que Argentina. Pots parar? Espera que ho hagi acabat. Ei, baby, no veus que m'estic morint? Perquè una estoneta em regalis la teva atenció? Argentina. Crec que sí quina cançó és. M'ha vingut al cap a mi. Vale, és Argentina, sí, va. Te donem un punt, va. Però si adivineu la cançó... Però si algú dels dos adivina, s'emporta punt extra.
És artista argentí. Són els artistes argentins, claro. A veure, com és? Ei, baby, no veus que m'estic morint? Perquè una estoneta em regalis la teva atenció? Hòstia, tia, no sé. Com se diu? Pablo Londra. No, el Pablo Londra és... Pablo Londra. La Maricel s'ha tirat un triple i ha entrat increïble. Pum per la Maricel. Era la cançó de la nena maldición. És la segona... A veure, nena maldición, no sé què, baby, pa que... Tu decías, és que no, ara no me la sé, no me surt, però... Era això, literalment. Sí. Vale. I vos heu de creure perquè no sap parlar. Sí, sí. Bueno, sí, no, totalment. Bueno, va. Tu vius amb un altre, jo mitjanament sol. A mi no m'estimen i ell no et valore. Ah, Ell no et saluda ni et diu hola i a mi pues, no em parlen ni a cap hora. sí, aquesta és la de Pablo Londra també, de Adán i Eva. Aquesta tia. Sí, és el puto... el Sazam, Literalment és el Sazam. Jo vull... tens un punt. No, literalment tens un punt. T'estan destruint. Però bueno, encara n'hi queda unes quantes, encara pots remuntar. Joder, Si les literalment portem la meitat. Pots remuntar, Tu Ara, les has donat totes, Jo ja. esperant a recu. Ah. Bueno, va. On ets? Que avui et passaré a buscar. Per recordar-te que algun cop vam ser. Torno, que m'entra un cat una mica. On ets? Que avui et passaré a buscar. Per recordar-te que algun cop vam ser. Jo què sé, diria Argentina i del Litquila. Sí i no. Bueno, O sigui, que t'emportes un punt. Bueno, té un punt, va. Tens un Algú dels punt. dos sap de qui pot ser? No? no, Mr. Shafam? És que em sona molt. No ho sé, no ho sé. No? Pots tornar a És, començar? és la cançó de ¿Dónde estás? del Kea. Vale. ¿Dónde estás? No sé ni aquesta què és gent ni Què és, escolta. aquesta no sé Cabrón. qui és. Que ja fa anys que no l'escolto. I bueno, el Pablo Vale, Londra... Però l'has sentit. Pablo Però saps quina cançó Londra. és? Sí, sí. Claro. A veure, literalment he ficat tot cançons en plan que tenen moltes repros, I jo dic, les coneixen els dos fijo. Sí, sí. Aquest tio... Tiburón. Me cago Bueno, en va. borratxo. Bueno, em vaig aturar a la pista de ball. Era amb un cul gran, amb el cul al terra. Brasileño, perquè és una guarrada, això Argentina no ho Això diu. és argentí. Vale? Sí, sí. I quina cançó és? A veure, torna de la lletra. Em vaig aturar a la pista de ball, ella amb un cul gran, amb el cul al terra. Alguna sí, d'Anita o algo. la de Olla Explosau. No, la de Bueno, qui ha dit que era brasileña? Tu no? T'emportes un punt. No, Glamorosa no. No sé ni quina és. Jo crec que sé quina és. Jo ni puta idea, vull dir, no... Bueno, tu has dit que era por tu. Jo- Bueno, vale, jo- jo, jo jo, sí que perquè dono està tu- fent la pena. Sí. Vale. Te puc intentar? És la de l'especialista. No, que és la de Hora d'Explosau, la que he dit ella. És veritat. I no ho és. Quina és? És la de Parado no bailao. Vale, sí. Literalment el estribillo, bueno. Claro, també clar. he tirat de traductor i no sé si és Sí, exactament clar, la sí. traducció literal, saps? No sé, Però bueno. La Marcia que és Claro. com es diu? És que Parado no bailau sí que és això, però no sé com segueix la cançó. Algo del poposau grande, deia. Ah, Algo pues així. sí. Literalment era això, Portuguesos. Joder, portuguesos no. Però, per exemple, una persona que parla francès és francòfona. Ni idea, no? Ni idea. No sé. Ni idea. No. Però sí que... Bueno, n'hi queden 3, va. El jove no pot guanyar, ja. Aquest cul és un préssec. És una guarrada, és un brasileñ segur. T'agraden per rejar. La teva amiga m'ho ha explicat. Mami, gira't i posa't en posició. Hòstia, el mami- Que si t'agafo sense pressió. Això és una guarrada, això és brasilès segur. Aquesta guarrada... És la teva resposta final? Jo no puc dir res, jo fins que els dos no parlin no puc dir res. Vale, pues vayam a Argentina, va. Pues la Marisa, La s'ha Marisa, forrat el punt. Qui ha sigut el guarro que ha escrit això? El Caleb Dimas i la de lau a lau. Ella, La de... ese culo un melocotón. Vale, vale. És aquesta, Guai. és aquesta, tio. Sí. Ella mueve la cadera De va de lau. lau a lau. Però és aquesta, Oh, sí, vale, sí. Vale, va. Aquesta és una mica complicadeta, aquesta és... Vale. Més que res, allunya't del meu camí. Vull passar, perquè l'ambient està animat. El que vull és ballar. Charango. Podria ser-ho, però no. Lágrimas de sang. Bueno. Puc tornar a llegir? Sí, No? torna a llegir. Més que res, allunya't del meu camí. Vull passar, perquè l'ambient està animat. El que vull és ballar. Ni idea. He de dir que la primera frase és molt... Com és Molt traductor. Més que res. És o más que nada o más que nada.
Bueno, no, literalment el Colau s'emporta el punt, perquè és la cançó del Mas que anava, que és portuguesa, per si no sabeu. Però bueno, va, l'última, recompte de punts, sisplau. Maricel 10 punts, Joey 3 punts. Bueno, crec que ja saben qui s'emporta el refresco. És un refresco. Sí. Però l'última ja per acabar. És una mica, i la sabeu els dos, és molt coneguda, vale. Que és i quan m'apropi et tornaràs boja. Et tornaràs boja, o sigui, locura dins la teva roba. I ara quan m'apropi ho faré diferent. Estic segur que et deixaré bocabadada. És que en català sona tot estupidíssim. Però clar, després la cançó l'escoltes i dius... Se sembla una cançó de 31 fam. Hòstia, com és? A veure... I quan m'apropi et tornaràs boja. Et tornaràs boja. Locura dins la teva roba. Quan m'apropi ho faré diferent. Estic segur que et deixarà bocabadada. És que ni putíssima idea. Ni idea. Bueno, diu un idioma. Argentí. Però brasiler. Bueno, en portuguès. S'emporta el punt Era Joey. brasiler. Aquesta porcada. És la cançó de Barabere. Ah, vale. Hòstia. Bara. Bere. Tio. És que t'he de dir, és una cançó que fa 80.000 anys que no escolto i quan l'escoltava tampoc em fixava gens amb la lletra. Claro, pues, però dius, claro, però ara ho escoltes i dius, en català sona estupidíssim. Sí. Tot i que en portuguès no ho escoltes, no? Yeah. Però en català sona fatal. Sí. Veus? I és per això que tinc una idea, és que no hauríem de fer reggaeton en català, perquè trobo que sona horrible. Almenys. Claro, o sigui, ficar lletres guarres en català jo t'he de dir, és bueno, no fa horrible. ben bé reggaeton. Bueno, sí, té alguna cançó de reggaeton. Bueno, urban. La Muixca, la germana de la Batial. Ah, sí? No sé A mi qui és. m'agrada. No la conec, personalment, ho sento. Jo, sí, no... Jo personalment... Però és la pròxima. Ojalà. Bueno, no. Doncs sí, m'agrada. Jo sabia que feia música, però no sabia el que feia exactament. Bueno, no fa ben bé, o sigui, no fa només reggaeton. Bueno, és urban, d'això que fan de tot. A mi m'agrada, Sí, sí. Ni com ho idea. fa. Bueno, tu Colau, perquè no escoltes res. A part dels tallets... Vivaldi. aquests. Escolta, hem estat abans al bar, sol cante, o sigui, no pots parlar amb ell, està tot lo de... En el fercho, Està esquizofrènic. Sí. No, a més escolto Sexani en bucle. Sento, no puc evitar. Xupada de polla, Jessica. Sí, totalment. Lo pitjor és que no s'allunya massa de la realitat. Passem, sisplau.